A veure, torno sense notícies, simplement comentaris de lo que ha passat aquest estiu, que ha estat un temps sense publicar i que, bueno, hi ha hagut polèmica, que si els vegans som gent ultra privilegiada o classe privilegiada perquè, clar, com la eura és cara i tu només coneixes com a producte vegà la eura, no et sona l'enciam, les verdures, perquè, bueno, t'alimentes potser una mica malament. I parlo de, no de tothom, parlo d'aquests bullies que hi ha a internet que es pensen que com només saben menjar això, els vegans menjarem només els productes que són imitació de productes animals i que són productes processats i que són productes cars. Però és que si no coneixeu les verdures, no coneixeu els llegums, què podem parlar? Però que després sou els primers que us mengeu qualsevol merda de màrqueting, que si aquest pernil és d'un porc que només ha menjat aquestes... Bellotes no em ve el nom en català, disculpeu. D'aquesta finca, del costat no, que no són les mateixes, les d'aquesta finca en concret, que són l'hòstia, que si el millor tallador de pernil del món perquè el talla perfecte, aquest és més bo encara, o que si tal còctel del millor còctel, de veritat, que us colen cada merda de màrqueting, que bueno, tios, no sé, llegiu una mica més, eduqueu-vos una miqueta més, i bueno, no sé, sigueu millors persones si podeu.